Comencem una nova figura. En aquest cas és molt important que tinguem en compte la relació que hi ha entre les tres vistes, sobretot perquè ja és una miqueta més complexa que les figures anteriors. Val? Per tant, he intentat pintar-vos de colors similars a aquelles aristes que estan relacionades entre les tres vistes. Però no sé si s'arriba a apreciar molt o no. Una miqueta sí. Per exemple, recordem que això és ample i això és ample. Per tant, aquesta arista i aquesta estan relacionades. Pel que fa a aquesta arista, estaria relacionada amb aquesta de la planta. Aquesta de l'alçat estaria relacionada amb aquesta de la planta. Aquesta de l'alçat ho estaria amb aquesta de la planta. Val? Així hem revisat 1, 2, 3, 4 aristes relacionant planta i alçat. Val? Respecte al que són amples. Respecte al que són profunditats, tenim aquesta profunditat, que és la màxima, és la total, que estaria relacionada també en el perfil en aquesta. Aquesta, que només mesura 2 quadrets, està relacionada en el perfil amb aquesta, que també té una profunditat de 2, si no, no estarien relacionades entre elles. I després també tenim aquesta arista, que està relacionada amb aquesta. Bé, aquesta no l'he marcada, perquè és la del final de la figura, val? Però que també ho seria. Per tant, la verda clareta amb aquesta verda clareta, la verda un poc més fosca amb aquesta, que és de 2, i la que és de 3, el verd blavós, que és de 3. Vale? Aquestes serien profunditats. I després altures, vos he marcat 3 altures que estan relacionades entre l'alçat i el perfil. Aquesta primera altura, que seria de 2, i coincidiria amb aquesta altura de 2. Així hi ha una altura que seria de 1, que coincideix amb aquesta, que és de 1, i després la màxima altura d'una de les parts de la figura, que és de 3. Per tant, tenim 3 altures diferents. Val?